Perquè els pares realitzin les inscripcions dels seus fills a les extraescolars del centre caldrà configurar-les. Haurem d'anar a Administració, Acadèmic, Estructura de cursos. Aquí escollirem l'etapa, en aquest cas anirem a l'ESO, a Visió d'alumnes. Un cop estiguem aquí, buscarem extraescolars i haurà d'estar activada aquí i d'altra banda des d'aquí, on diu mòdul extraescolars actiu, alta i baixa inscripcions. I si volem que vegin l'assistència, i guardem. D'altra banda, perquè els pares puguin realitzar la inscripció dels seus fills, hauran de tenir el permís d'escriptura. Haurem d'anar a gestió d'usuaris, per exemple, escollirem aquest alumne, anirem a pares i mares, i aquí on diu permisos, aquest pare veiem que només té permís de lectura. Per poder realitzar la inscripció haurà de tenir permís d'escriptura i guardarem. Estàs segur que desitja substituir el responsable? D'acord. Un cop fet això, anirem a gestió, extraescolars, i a la rodeta haurem d'anar a configuracions extraescolars. Aquí configurarem el text que veuran les famílies un cop entrin a la plataforma. A continuació, si anem a la plataforma d'un pare, per exemple el Joan Anglada, veurem com realitza una inscripció. Haurà d'anar a la casella extraescolars i aquí el sortirà el text que prèviament hem configurat. Des d'aquí veurà les activitats extraescolars disponibles per a aquest curs i les activitats a les quals està inscrit el seu fill. Des d'aquí podem donar de baixa o d'alta. Per poder veure la informació de l'activitat haurem d'anar a la icona de l'ull. Aquí doncs veurem la descripció, la data d'inici d'inscripció i la data de fi, si té llista d'espera, si hi ha un vincle, les places, la tarifa, etc. D'acord? Des d'aquí podem inscriure o bé des d'aquest botó. D'altra banda, la informació que hem vist en aquesta icona la podríem descarregar en PDF. Ara sí, anem a realitzar la inscripció. Anirem a la icona Més i des d'aquí veurem les dades de l'alumne, la classe, la tarifa, la qual no podran triar els pares, sinó que ve per defecte, i aquí haurem de triar doncs, la forma de pagament. En aquest cas, el Joan triarà el banc i guardarem. Tornem a la pantalla inicial d'extraescolars, veurem que ens apareixen uns avisos i aquí veurem sol·licituds de baixa, la que hem realitzat, l'acceptarem o la cancel·larem. Segur que vols donar de baixa, acceptar. I també ens apareixeran les darreres altes. Si tornem a la pantalla inicial, anem a Judo, inscrits, veurem que tenim el Quim Anglada. Si anem al llapis, veurem que aquesta inscripció l'ha fet el seu pare en aquest dia i en aquesta hora.